Aquest punt va començar a funcionar fa un any i pico, és relativament recent. Està situat al barri de la Riera Bonet, que és un barri que està una mica a les afores de Molins de Rei, i està dins d'un centre cívic. Amb el grup dels hackers, que estem els divendres pel matí, el que fem és agafar la gent que són majors de 65 o 70 anys, vale? I fem activitats específiques per ells. Les anem variant, fem imatge digital, fem internet, podem fer ofimàtica, una mica el mateix, però adaptat al seu ritme i una mica el que a ells els interessa. Llavors matxaquem més les coses, anem una miqueta més lents, fem més apunts, aquestes cosetes. També ells, a l'estar en un grup on tots són de la mateixa edat, doncs no s'han d'esforçar tant, no han de seguir el ritme de la gent més jove, sinó que poden estar més relaxats dins de la classe. Per què hem triat Dibujos de Otoño? Hem triat Dibujos de Otoño perquè estan en blanc i negre, veieu? I com que de moment treballarem amb imatges en blanc i negre per a no liar-nos, sí? Los dibujos nos van muy bien. Quan nosaltres veiem els dibuixos per Google, veiem una miniatura del dibuix, us en recordeu? Sí, sí? Que hay que hacer en grande. Exacto, que hay que hacer en grande, ¿vale? Entonces, cuando encontremos un dibujo que nos gusta, ¿vale? El que sea, quan tenim la imatge aquí, sí? ¿Veis que de lado os pone mostra la imatge o ver imagen? Sí. ¿Lo veis? Ver imagen. Ver imagen, doncs fem un clic. Ver imagen. Hay que hacer clic. I ja la veiem del tot gran. Ajá. Si vamos a pequeño no pasa nada, pero si vamos a grande las imágenes se acaban viendo más, les estiramos mucho. ¿Vale? Per això les guardem. Exacte, surt pixel art, que es diu, que se ven todos los cuadraditos. Sí, sí, sí. Píxels. Cuando tenemos la imagen aquí, hacemos un clic amb el botó de la dreta. Y veis que hay una opción que os pone guardar imagen como o anomena idees a la imatge. Llavors, en aquesta finestreta que us ha sortit a tots, sí, us ha sortit a tots, oi? Aquí, ¿vale? Hay que clicar donde pone escriptori. Sí, espera. Por aquí, métele aquí. Aquí. Ahora la dreta de esa. La imagen. Y ahora se clica escritori. Y ahora se borra. Vamos a poner setas de otoño o bulets. Bulets se escriu bulets. Bulets, sí. Bulets TS, no? Bulets. És que jo estic aprenent català. No sé què, a vegades li proposo jo un repte, com això del GIMP. Com que ja sabíem fer servir les eines web, vaig pensar, vinga, va, llancem-nos amb el GIMP. Que tardem un any en aprendre? Doncs tardem un any, tenim temps, vull dir que no passa res. I anem mirant així els internet, doncs els hi va agradar, però volien repassar, doncs hem tornat a fer internet una altra vegada. Llavors, depèn del que jo crec que els hi pot anar bé i del que ells em demanen, doncs muntem aquí una cosa entre tots. Sí. Llavors cliques aquí. Sí, sí. I ara tens dues maneres de fer-ho. Sí. La primera manera seria baixant-ho per aquí. Sí. Veus? Jo clico aquí i ho mantinc apretat. Eh? Veus com per darrere s'ha fent petit? Sí, però m'agrada més l'altra manera, no? Vale. L'altra manera és venir aquí sota, sí. Cliques, perdó, sí. Cliques i ho fas petit. I ho faig petit. Sí, són les dues maneres sí. Igual de vàlides. Sí. Aquí és una. Més ràpida, aquesta. Clar, i aquí és otra. Aquesta és més ràpida. Jo crec que s'enganxen perquè són gent gran que són bastant actius i bastant motivats, realment. Eh? O sigui, hi ha molta gent que fa informàtica, però fan milions d'altres coses. O sigui, són gent gran molt activa. I el tema dels ordinadors és una cosa que sols a casa els costa molt d'aprendre, però sí que si els guies una mica i tal, realment els interessa. Tinc noies aquí, tinc senyores que són unes cracs utilitzant eines web per fer retoc d'imatge digital i fan coses realment maques. Llavors doncs, fan postals pels nets, per Nadal o felicitacions a Nadal, les envien per correu i els agrada i els motiva perquè veuen que els hi surt, que ho fan bé i que a poc cada cop saben fer més cosetes. Hi ha coses que són difícils. En aquest moment això té una mica difícil. Bé, doncs per gent com jo, que som ja gent una mica gran i no hi hem tocat mai aquests aparells, doncs d'entrada ens sembla molt, molt complicat perquè és una extensió infinita que no te l'acabes i si no tens un bon professor o una bona professora, algú que et guiï, que et vagi doncs, pas a pas
dient el que has de fer per anar-hi a entrar una mica en mica. Si vols fer-ho tu pel teu compte, pràcticament et perds i no dic que no ho fem a casa, però necessites algú que et vagi introduint, com aquell que comença a aprendre a llegir i escriure. Ui, el meu nen me diu, iaia, tu tens que fer ganxillo i pum, i jo li dic, jo, això? No, no, jo estic actualitzada. Has de passar per una sèrie de camins que amb la pràctica ja ni miraràs per on són ni miraràs com se fa, sinó que automàticament, directament, pim-pam, pim-pam, arribaràs al lloc.